2008. Aprovar inicialment l'expedient modificatiu de crèdit número 2 del pressupost de 2016 del Patronat Municipal d'Esports de Tarragona. S'aprova? Votació? Pot procedir a votació, senyor secretari? Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya? Sí. Grup Municipal d'Iniciativa Esquerra Unida? No. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular? No. Grup Municipal de Convergència i Unió? Sí. Grup Municipal del Partit Popular? Sí. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya? Sí. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona? Sí. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya? Sí. Sí. Per tant, s'aprova per 23 vots a favor i 3 vots en contra. Grups que desitgen intervenir en explicació de vot en aquest. La senyora Estrada té la paraula. Gràcies, alcalde. Ens hem votat en contra del punt 277 i el punt 278. Ho vam explicar en els respectius consells rectors. Nosaltres entenem que vostès segueixen la norma i que és el que toca fer, però nosaltres no estem d'acord amb que la principal destinació dels romanents doncs sigui anar a eixugar deutes quan encara no tenim una auditoria del deute que ens permeti veure com tenim en aquesta ciutat, en aquest municipi, un deute que supera els 200 milions d'euros. Per tant, entenem que és la norma, però no estem d'acord amb aquesta política deutecràtica. Sabem que els romanents venen de fa molt de temps, ens ho han explicat a tots els consells rectors, però bueno, és una política contrària a la nostra filosofia. Moltes gràcies. Què més voldríem nosaltres? Que pogués reinvertir els romanents i en part la bona gestió d'aquests organismes amb serveis, no? 2,5